Hola a tots i gràcies per tornar a seguir aquest canal de YouTube del Museu del Cinema. Ja sabeu que aquests dies, malauradament, no podem obrir les nostres portes, no els podem oferir les nostres activitats habituals de manera presencial, i per això des de les nostres xarxes socials, des d'aquest canal de YouTube, des del nostre perfil de Facebook, de Twitter i d'Instagram, us hem anat oferint un seguit de propostes en línia perquè puguem seguir gaudint del cinema tots junts, tot i encara que sigui de manera virtual. Una de les propostes que us hem anat oferint és aquest Parlem de Cinema Especial Confinament, un cinefòrum per fer a casa, en el qual us recomanem un seguit de pel·lícules que es troben en el catàleg eBiblio, el catàleg de les biblioteques públiques. Ara mateix us sobreimpressionem la direcció, i a partir d'aquí podeu entrar en aquest portal i amb el vostre ID de la vostra targeta, el vostre carnet de les biblioteques i la vostra paraula de pas, i podeu accedir a un fons cinematogràfic espectacular, entre els quals hi ha molts dels clàssics que us hem anat recomanant aquests dies. Recordem que hem fet, entre altres, Maduixes silvestres de Bergman, La diligència de John Ford, The Kid de Chaplin, Fargo dels germans Coen, vam fer L'Estrada de Fellini, Scarface de Howard Hawks, i en totes aquestes pel·lícules les podeu veure aquí, i nosaltres us fem aquesta petita presentació que esperem que us pugui servir per si mireu aquest cinefòrum a casa, amb els que sigueu a casa, o també si els mireu sol, que us serveixi una mica com a punt de referència, i que alguna de les coses que us diguem aquí us puguin interessar a l'hora de veure la pel·lícula i a l'hora de pensar en ella o de parlar sobre ella. Avui ens toca parlar de Woody Allen i ens toca parlar de Desmuntant de Harry, i ho farem perquè avui han aparegut les memòries de Woody Allen, unes memòries que es diuen a propòsit de res, a propòsit de nada, i una mica aprofitant aquesta efemèride d'avui, que surten per fi les memòries de Woody Allen, ens agradaria parlar d'una de les seves pel·lícules més representatives, The Constructing Harry, una pel·lícula de l'any 97 que jo crec que resumeix molt bé tota la trajectòria artística d'aquest director, i que és una pel·lícula que sintetitza molt totes les constants del cinema de Woody Allen, i per això ens la volíem recomanar i us la volíem també presentar. La sinopsis és molt senzilla. Harry Block és un escriptor que aprofita coses de la seva vida personal, aspectes que li han passat de la seva vida personal, per fer-ne novel·les o relats, i a partir d'aquí la gent es sent identificada en els seus relats i ens engega un seguit de conflictes enormes en tota la gent que l'envolta. A part d'això, té molts problemes amb les relacions sentimentals, en el qual també s'iran reproduint al llarg de tota la pel·lícula. Hi ha una altra trama molt interessant, que és que ell va ser expulsat de la universitat i ara la mateixa universitat que el va expulsar li vol fer un homenatge. Hi ha una mena de viatge cap a la universitat per rebre un homenatge, un viatge una mica estrambòtic, que ja ho veureu quan veureu la pel·lícula, molt divertit, i és una altra de les trames que hi ha. Però jo crec que resumir només Desmuntant de Harry com una comèdia seria fer-li un flac favor, perquè és molt més que això. Jo crec que és una reflexió molt acurada sobre el fet artístic i sobre la idea de les obres d'art com a extensions a la vida de l'artista que les produeix. Woody Allen crea aquest Harry Block, que és una mena d'alter ego seu, i a partir d'aquí el que fa és un viatge introspectiu cap a la seva obra i cap a ell mateix. Aquesta idea està perfectament representada en la multiplicitat de referències de films anteriors que apareixen a The Constructing Harry. Per exemple, apareix la mort, aquest personatge amb la daga que ha aparegut en molts altres llocs, a moltes altres pel·lícules de Woody Allen, com per exemple Bananes o L'última nit de Boris Grushenko. També hi ha aquesta contemplació de converses en què el personatge entra en el pla i pot observar una conversa de la qual ell no hi va ser present. Això ja ho havíem vist també en pel·lícules com Annie Hall. També hi ha la relació amb les prostitutes, un altre tema que ell va tractar a Poderosa Afrodita, per exemple. També el tema de l'adulteri, molt tractat en pel·lícules fantàstiques seves com Hannah i sus hermanas, o la sàtira de la vida jueva, no? Si recordeu Radio Days, per exemple, hi apareix aquesta sàtira de la vida i de la família jueva, i també hi apareixen actrius com Marianne Hemingway, la seva amant menor a Manhattan, ara convertida en una dona puritana. En aquests moments Woody Allen s'acabava de casar amb la jove Sun Yi, i crec que
té molt a veure l'aparició d'aquest personatge de Manhattan, aquesta jove menor d'edat que tenia una relació amb el personatge que ell interpretava a Manhattan, que ara apareixi customitzada com una dona puritana, té molt a veure amb tot l'escàndol que es va muntar quan es va conèixer la relació de Woody Allen en son llibre. Ell el que fa és seguir la idea aquesta de Derrida, de constructivisme francès, i descompon en peces el personatge principal a fi d'efecte d'entendre millor de forma global el personatge, no? I aquest personatge no és altre que un alter ego ficcionat del mateix director. Es desmunta la vida de Harry Block a través dels personatges de les seves novel·les, que estan basats en persones i en situacions reals, com us deia abans, i a través d'aquests relats breus, salts endavant i salts enrere, va fent aquesta peça de constructivisme que també acompanya a la resta de trames. Veureu també que hi ha aquest viatge, que és cap a la universitat, un viatge que està precisament inspirat en Ingmar Bergman, en una pel·lícula que havíem parlat aquí, Fresas Salvajes. Ell fa aquest mateix viatge i també en aquest viatge hi ha implícit una gran crítica a la universitat. Recordeu que Woody Allen és un autodidacta i aquí se li nota un punt àcid i un punt de crítica contra la universitat i contra els estudis arreglats, no? Ens trobem doncs davant d'un film que podria ser un repàs a la trajectòria que havia tingut Allen fins a aquell moment, un film on apareixen moltes de les constants del seu cinema i també una pel·lícula que explica molts aspectes sobre l'acte creatiu. És un acte creatiu que el produeix un escriptor, que també com a protagonista, que és guionista dels seus propis films, que ha triomfat amb l'art, però que té diverses dificultats d'adaptar-se o de triomfar en la vida. El que us deia, fixeu-vos sobretot en les contínues referències a les anteriors pel·lícules que hi ha al llarg del metratge, les aclocades d'ull a la filmografia de Bergman, no només en el viatge, sinó també en l'aparició de la mort. Recordem el setè segell de Bergman, on també apareix aquest personatge. També la famosa escena del descens a l'infern, que és una recreació satírica de l'obra de Dante, que és una escena meravellosa, i també la fantàstica darrera escena on tots els personatges de ficció fan un homenatge a un escriptor, que els havia creat, no? Surten tots els seus personatges i li fan un homenatge a l'escriptor, que és una mica rebre l'homenatge en tant que artista, l'homenatge que no reps de la gent més propera a tu, no? De manera personal. I també fixeu-vos a propòsit també de les seves memòries que hi ha algunes seqüències en les quals el director sembla que vol rendir comptes en fets personals que li havien passat en aquells anys. Això ja us ho deixo més a la vostra tria, que us hi fixeu i que a veure si veieu també molts punts autobiogràfics i molts punts de crítica contra els que van criticar, valgui la redundància, la figura de Woody Allen en uns anys molt convulsos, que són els anys precisament en els quals es va rodar i es va escriure aquesta fantàstica pel·lícula, Desmontando a Harry, una pel·lícula que resumeix perfectament la trajectòria de Woody Allen, un dels millors cineastes de la història del cinema, sense cap mena de dubte. Esperem que la gaudiu i ens veiem la setmana que ve amb alguna nova proposta. Gràcies i fins aviat.